treballant aquest reglament imprescindible per poder determinar com es computa les diferents partides i especialment quan parlem de despeses que són extraordinàries o quan són inversions que són plurianuals es puguin computar d'una manera diferent a com actualment es fa. Amb això ja faríem molt. El que demanem ja de pas és que veritablement s'aprovi una llei de suficiència financera, una llei de finançament sostenible, ja que parlem i està tant de bo de la sostenibilitat, sostenible pels ajuntaments. Fa dècades que ho demanem. Necessitem finançament, necessitem eines, necessitem arreglar el tema de la regla de despesa, del superàvit, i ja que estem posats, aprofitem-ho, demanem tot, però sobretot dient que sí, faltaria més, aquesta moció, i sobretot recordem que nosaltres l'any 2017, a l'abril, ja vam presentar una que anava exactament en la mateixa direcció. En aquell moment la vam presentar i vam votar que sí, i ara votem sí de manera entusiasta.